Bona nit. La plataforma d'afectats per la hipoteca ocupa una oficina de Cajamar per denunciar els casos de 5 famílies de Terrassa que no poden pagar la hipoteca. De seguida ho expliquem. Abans, però, com sempre, més notícies en el sumari. Es presenta la botifarra Memphis Slim com a producte oficial del Festival de Jazz. Porta xocolata i un toc de whisky i simbolitza el primer artista de la primera edició del certamen. La biblioteca del districte 5è acull l'exposició A cavall fort, tan divertit com un joc. La mostra repassa els primers 50 anys d'història de la publicació. Miquel Pujadó ha ofert aquest dijous un concert-conferència a l'Ateneu Terrassenc. El cantant i compositor terrassenc ha repassat els primers anys de la cançó catalana contemporània. El Terrassa Futbol Club torna a la competició després de l'aturada per la vaga i després d'una setmana convulsa amb temes totalment extraesportius. El conjunt de David Pirri visita el Sant Feliuenc amb l'objectiu de retallar la distància amb la zona de play-off. Els agarencs tenen 4 baixes, l'última la d'Isaac Maldonado. Les federacions esportives catalanes fan pinya per lluitar contra la legislació tributària i laboral del govern central. S'ha fixat un full de ruta amb tot un seguit d'accions, entre elles una manifestació pública multitudinària el proper 19 de març. Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han denunciat 5 casos de famílies que no poden pagar la hipoteca i han ocupat durant 2 hores una oficina de Cajamar. Les 5 famílies s'han reunit per separat amb el mediador del banc i dilluns els proposarà una solució per cadascuna d'elles. Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat aquest matí l'oficina de Cajamar del carrer Periodista Graner al barri d'Ègara. Ho han fet per denunciar els 5 casos que no poden fer front al pagament de la hipoteca. Durant bona part del matí han interromput el servei de l'oficina i han cridat l'atenció a la via pública de cotxes i vianants. Yo me separé hace un año y medio, tengo por los juzgados de que mi expareja pague su mitad de la hipoteca, yo mi parte también de la mitad de la hipoteca, pero él se niega y claro, con la nómina que tengo yo, pagar 835 euros de hipoteca, pues mi sueldo no llega. Estoy intentando negociar con la entidad bancaria, pero se cierra en banda y no quiere negociar conmigo. Vam avalar la nostra filla per un pis d'aquí a Terrassa. I llavors se'n van anar a viure a Lleida i el pis d'aquí ja el tenien venut. Però va venir el catacrac dels pisos i el que el comprava es va tirar enrere. I ara Cajamar, o sigui, li han dit a Cajamar que es quedi el pis d'aquí a Terrassa, que està buit, però Cajamar no vol. Vol la casa de Lleida on viuen, o el nostre pis, que som els avaladors. He dejado de pagar ya hace 4 años, en julio de 2011, por la causa, porque a mi marido han ingresado en prisión por violencia doméstica. Entonces, a partir de ahí, dejé de pagar hipoteca porque tenía solamente una ayuda de 426 euros. Y lógicamente, una hipoteca de 1.150 euros no podía hacer frente. Y estoy así 4 años. Estoy pidiendo la adhesión en pago y alquiler social. Cap a quarts de 12 del migdia ha arribat un recuperador creditici de Barcelona que s'ha anat reunint un per un amb els 5 afectats, sempre acompanyats per membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca. El PSC creu que la nova legislació que prepara el govern espanyol sobre l'avortament suposa un retrocés respecte a la llei vigent. Els socialistes presentaran al ple municipal de febrer una proposta de resolució en contra. El Partit dels Socialistes de Catalunya presentarà al ple de febrer una proposta de resolució contra la llei de l'avortament del govern espanyol. El PSC creu que la nova legislació suposa un retrocés respecte a la llei vigent, especialment per a les noies entre 16 i 17 anys. Aquest col·lectiu ha de tenir l'autorització dels pares com a requisit per avortar. Fins ara, amb la llei impulsada pels socialistes, només era necessària una comunicació, però la decisió sempre la prenia la jove. I és que el PP torna a governar d'esquenes a la realitat. Ens preguntem que si les joves es poden arribar a casar als 14 anys, si les joves poden tenir relacions sexuals consentides a partir dels 13, si una dona o noia de 12 anys se la pot escoltar en un judici, per què no poden
decidir lliurement sobre la seva llibertat sexual i reproductiva. Segons un estudi, l'any passat van avortar unes 1.300 noies de 16 a 17 anys a tot l'estat. Només un 12% ho va fer sense el coneixement dels pares. Per la socialista, si s'acaba duent a terme la llei en els termes del PP, es repetiran les escenes de fa anys, quan les joves anaven a avortar a Londres. Ara les escenes es podrien repetir anant a avortar a països veïns com França o Portugal o en llocs clandestins. El Modena Almagro demana al govern espanyol que sigui valent i s'atreveixi a situar l'avortament als nivells de països com Alemanya o Bèlgica. Convergència i Unió ha presentat aquest matí la campanya Samper Barri per Barri, amb l'objectiu del candidat de la Federació Nacionalista de recórrer tots els barris de la ciutat durant la precampanya electoral. Convergència i Unió visitarà tots els barris de Terrassa durant la precampanya de les eleccions municipals. La Federació Nacionalista ha presentat aquest matí la campanya Samper, barri per barri, amb un doble objectiu. Per una banda, escoltar i recollir les preocupacions dels ciutadans i, per l'altra, explicar la seva proposta política a la ciutat. Ja fa dos mesos que el seu candidat a l'alcaldia, Miquel Samper, es reuneix amb associacions de veïns i comerços de diferents barris, com Vila Artell, Torresana, Montserrat, Can Anglada o Les Arenes, entre altres. Es tracta d'una de les accions més intenses de la precampanya. Ha arribat un moment en el qual hi ha una desconfiança en les decisions que es prenen per part dels partits polítics. Aquesta desconfiança només es pot tornar confiança si en els programes i en la forma de fer política tenen cabuda les intencions, les idees dels ciutadans. Això és participació ciutadana. I penso que la participació ciutadana més sana que hi pot haver és que el propi candidat i el seu equip vagin pels barris, vagin pels barris en primera persona i escoltin. Una proposta de ciutat que va per una Terrassa de futur esperem que molt immediat, que deixi enrere la crisi, que desperti d'aquesta llarga, massa llarga, letargia i que sigui un referent en la nova Catalunya que també estem construint. El candidat ha puntualitzat que la proposta Samper barri per barri no es pot confondre amb accions que fan altres formacions polítiques de la ciutat amb finalitats electoralistes. L'estratègia de Convergència i Unió és fer un treball de proximitat des del territori i des de les sectorials. Pretenen sumar les propostes dels ciutadans per elaborar un programa electoral transversal, realista i amb accions concretes. La lluita contra l'atur, la reindustrialització de la ciutat per crear riquesa i les polítiques socials seran els eixos principals del programa per afrontar els comicis del 24 de maig. El Partit Popular de Terrassa critica l'equip de govern per la seva gestió en la concessió del servei d'autobusos. El seu portaveu, Gabriel Turmó, no entén per què ha de ser una gestoria externa qui analitzi la valoració tècnica de l'Ajuntament. El portaveu del grup municipal del PP, Gabriel Turmó, ha dit que no recorda un final de mandat tan calamitós com l'actual. Els populars argumenten que l'equip de govern els darrers mesos està fent els deures a cuita corrents i amb actuacions que consideren lamentables. És el cas, ha dit Turmó, de la concessió del servei de transport públic. L'adjudicació a Moventis ha estat tombada per segon cop pel Tribunal Català de Contractes al sector públic, argumentant que l'Ajuntament no justifica prou la puntuació tècnica de cada oferta. L'alcaldable popular recusa de prepotent l'equip de govern per presentar el mateix informe un segon cop i no entén per què ara haurà de ser una gestoria externa qui analitzi la valoració tècnica que ha fet el propi Ajuntament. Què ens estan dient? Que no saben quina valoració tècnica han fet per donar un resultat final d'empat de dues empreses que després la balança es desequilibra perquè una de les ofertes és més econòmica que l'altra? És a dir, no saben quina és la valoració? Tenen dubtes de la valoració tècnica? És que és molt fort. És molt fort. És molt fort. D'altra banda, el PP també ha demanat informació comptable sobre el Consorci Sanitari de Terrassa i la Fundació Sant Llàtzer, una informació que consideren opaca i que diuen que l'Ajuntament no ha facilitat el comitè d'empresa del Consorci. Tenim un alcalde i un equip de govern en general que fan molt bona cara, que tenen sempre una molt bona postura, que fan molta activitat a nivell de xarxes socials. L'alcalde sempre va dir que seria un alcalde 2.0, però que a l'hora de la veritat, quan es compromet a fer alguna cosa, a gestionar, a fer una, o a solventar de forma real una problemàtica o a facilitar una informació que se li està demanant per part d'una entitat de la nostra ciutat, no ho fa. Per últim, el PP s'ha felicitat per la represa de les obres del quart cinturó.
Ara us deixem amb el nostre company d'esports, el Joan Gutiérrez, per parlar del partit d'aquest cap de setmana del Terrassa Futbol Club, després d'una setmana farcida de qüestions extraesportives que han envoltat el club. Bona nit. Es reprèn la Lliga de Tercera Divisió després de l'aturada del futbol català el passat cap de setmana. El Terrassa visita demà el Sant Feliueng, un equip de la taula mitja de la classificació. Els de David Pirri confien en retrobar el camí de la victòria, tot i les baixes per aquest partit. El Terrassa Futbol Club enceta la 25a jornada de Lliga, visitant aquest dissabte el Sant Feliueng al Municipal Les Grasses. Un partit que servirà per mesurar l'estat físic i anímic de la plantilla agarenca, després de l'aturada per la vaga i després d'una setmana on s'ha parlat més de temes extraesportius que esportius. Per a David Pirri, dues setmanes sense competir no han beneficiat a l'equip. Yo creo que nosotros ya habíamos cogido el ritmo de competición y pienso que estamos en un buen momento. Veníamos de un buen resultado en Ascó contra el líder y haciendo un buen partido. Bueno, ya veremos a ver si es bueno o malo, porque sí que nos ha cortado ese ritmo de competición que yo creo que era bueno en el momento en el que estaba el equipo. A més, l'aturada no ha servit per recuperar efectius, sinó per ampliar la nòmina de lesionats. L'últim, Isaac Maldonado, cada dimecres va patir un esquinç de turmell en l'entrenament, que el mantindrà de baixa unes dues setmanes. S'afegeix, doncs, a les baixes de Sergi Pérez, Carles Montoro i Roger Matamala, aquest últim sense la fitxa per poder jugar. Tot i això, el tècnic del Terrassa confia en emportar-se la victòria davant d'un Sant Feliueng, que ha deixat escapar massa punts a casa. El seu balanç és de 4 victòries, 3 empats i 5 derrotes. Casa le está costando muchísimo sacar resultados y vamos a intentar aprovecharlo. Es un equipo muy, muy alegre, es un equipo muy vertical, es muy dinámico. Viendo lo que he visto de ellos y si no cambian respecto a otras jornadas, a enfrentamientos de otros equipos, yo pienso que va a ser un partido muy, muy abierto y va a ser un partido muy, muy de tú a tú. Rubén Mancera, Anton, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que comença a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Un manifest on s'hi pot adherir tothom i una roda de premsa multitudinària que ha de ser l'altaveu de l'esport català amateur. Són algunes de les accions que les federacions esportives catalanes duran a terme per protestar contra la fiscalització que el govern central vol dur a terme. Ahir es van sentar les bases en una reunió que va tenir lloc a l'UFEC. L'esport català ja ha engegat un calendari per a protestar per la legislació tributària i laboral iniciada pel govern central i que posa en risc de desaparició a milers de clubs catalans. Aquest dijous, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha exposat als presidents de les diferents federacions el full de ruta d'aquestes mobilitzacions i que passen per la implicació de la societat civil. Un full de ruta en el que pretenem fer front a aquests greuges de l'esport català, més de 10 lleis que afecten directament a les nostres entitats i que posen en perill el futur i la viabilitat del sistema que tenim avui. I de fet, el que proposem avui precisament és aquest full de ruta, un full de ruta en el que clarament volem que la gent, no només del món de l'esport, majoritàriament sí, però també de fora de l'esport, doni recolzament per posar en valor l'esport i el que significa, no? I per tant que totes aquestes lleis acabin canviant. Tenim tants greuges i afecten tan transversalment no només a les federacions sinó als clubs i també als esportistes, com la llei de mecenatge, que també és un greuge no haver-la fet i no haver-la tingut, que tothom té arguments per sumar-se al manifest i tothom té arguments per sumar-se a les mobilitzacions que nosaltres proposem. L'UFEC emetrà un manifest al que podrà adherir-se qualsevol ciutadà que ho desitgi. A més, per al proper 19 de març, al poliesportiu de l'estació del nord de Barcelona s'ha convocat una multitudinària roda de premsa per donar a conèixer el detall tota aquesta problemàtica. L'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport celebra aquest divendres a la nit la 31a edició de la Nit del Dirigent. Serà a partir de 8:45 del vespre a l'hotel Avenida Palas de Barcelona. La junta directiva d'aquesta associació ha acordat guardonar, entre d'altres personalitats, a Santi Santanach com a millor exdirigent de club del 2014. Santanach va ser durant 11 anys president del Club Deportiu Terrassa, càrrec que va abandonar el passat estiu. En el decurs d'aquest esdeveniment també es distingirà el president de la Federació Espanyola d'Hoquei Herba, Santi Deo.
València torna a acollir una nova concentració de la selecció espanyola femenina d'hoquei herba de cara a seguir preparant la ronda 3 de la World League. Serà entre aquest diumenge i el proper dimecres, on s'inclou 3 partits amistosos amb Alemanya. El seleccionador Adrián Loch ha elaborat una llista de 22 jugadores, entre elles 9 terrassenques. El club agaran a porta 5, Mariona Giravent, Mariona Tos, Glòria Comerma, Júlia Pons i Carola Salvatella. 2 més provenen del Polo, Chantal Giné i Georgina Oliva, i 2 més juguen a la Lliga Belga, són Berta Bonasta del Wellington i Carlota Petxamé de l'Anvers. El primer partit contra Alemanya serà dilluns. Recordem que aquesta ronda 3 de la World League es disputarà el juny a València, torneig que és classificatori pels Jocs Olímpics de l'any vinent. Un primer partit, Pep, aquest dilluns amb Alemanya, hi haurà un altre dimarts i dimecres, del que anirem informant els nostres telespectadors, i dilluns repassant tota la informació esportiva, a veure què fa el Terrassa en aquest retorn a la competició. Esperem que tinguin sort els equips terrassencs aquest cap de setmana. Esperem-ho. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Una botifarra amb xocolata i un toc de whisky simbolitza el primer artista de la primera edició del Festival de Jazz. La idea surt del restaurant La Torreta i el Gremi de Carnissers i serà el producte oficial del certamen. John Len Shatman, nascut a Memphis, Tennessee, més conegut com a Memphis Slim, va ser el primer músic que va actuar a la primera edició del Festival de Jazz l'any 1982. Ara, en la 34a edició del certamen, es presenta la botifarra Memphis Slim de xocolata negra i un toc de Jack Daniels com a producte oficial i representatiu del festival. Núria García, responsable del restaurant La Torreta, és la creadora i ha estat elaborada pel mestre artesà Xavier Casanovas. És una botifarra que ja s'explica sola. El nom té el perquè. És el primer grup que va actuar l'any 82 a Terrassa al Festival de Jazz. El Jack Daniels és de Tennessee, que és d'on era el senyor aquest, el John Led Chanman, el xocolata, bueno, una mica el simbolisme de l'home aquest afroamericà immens, és un conjunt de tot. El Gremi de Carnissers i Canceladers Xarcuters de Terrassa i Comarca i el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca col·laboren novament amb aquest tercer producte que la propera setmana es trobarà a botigues i restaurants. Abans van ser les botifarres Tarragada i de Músic. La Memphis Slim serà la protagonista de la segona ruta gastromusical Menjars, que es presentarà el proper dia 26. La Torreta oferirà aquesta botifarra acompanyada d'una copa de cava per 4,90 €. La Biblioteca del Districte 5 acull una exposició sobre Cavall Fort i repassa els 50 anys d'història d'aquesta publicació infantil. L'exposició es podrà visitar fins al dia 10 de març. El desembre de 1961, la revista infantil Cavall Fort publicava el seu primer número amb la voluntat de trobar una manera perquè els infants poguessin aprendre a llegir i escriure en català. Aquesta preocupació va marcar el format i el contingut de la revista, des de la decisió d'incloure-hi pàgines de còmic per estimular l'interès del lector, fins a la tria del model de llengua, que havia de ser rigorós i al mateix temps planer. Durant aquests primers 50 anys de vida, les pàgines de Cavall Fort han acollit signatures representatives de la literatura infantil i juvenil catalana, així com destacats il·lustradors i grafistes. El resultat de tots aquests anys de feina es pot comprovar ara en l'exposició Cavall Fort, tan divertit com un joc, que repassa la història de la publicació i que es pot visitar a la Biblioteca del Districte 5 de Terrassa des d'aquest dimarts. L'exposició compta amb 8 plafons que descobreixen curiositats i anècdotes de la publicació i que inclouen jocs i entreteniments. S'adreça als infants, però també a totes aquelles generacions que han gaudit de la lectura d'aquesta revista al llarg d'aquests anys. La BD5 acull la mostra Cavall Fort, tan divertit com un joc, fins al 10 de març.
L'escriptora barcelonina Gemma Lienas ha estat la segona convidada del cicle Terrassa Llegeix, que té lloc els mesos de febrer i març a les biblioteques públiques de la ciutat. Aquest dijous al vespre, l'autora de la novel·la Dos cavalls no ha parat de signar llibres i de fer-se fotografies amb els lectors. Tots ells han pogut compartir impressions sobre l'obra que protagonitzen el Víctor i el Manuel, dos germans que marxen de casa perquè el seu pare els maltracta i se'n van a viure a un Dos cavalls vermell. La biblioteca del districte 6 ha estat l'escenari escollit per crear un espai de trobada entre l'escriptora i el seu públic. El cicle Terrassa Llegeix té programades dues sessions més. La propera cita serà el dilluns 9 de març amb el terrassenc Vicenç Villatoro. El cantant terrassenc Miquel Pujadó ha ofert aquest dijous al vespre un concert-conferència a l'Ateneu Terrassenc. Pujadó ha fet un repàs detallat dels primers anys de la cançó catalana contemporània. Ha exposat els seus orígens i l'evolució als nombrosos assistents, entre els quals hi havia l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. A més de la xerrada, Miquel Pujadó ha alternat les seves paraules amb la interpretació a la guitarra d'una vintena de temes d'autors com Quico Pi de la Serra, Raimon, Lluís Llach, Ovidi Montllor o Joan Manel Serrat. L'any 61, cap al desembre, que faci adaptacions de cançons internacionals. El Delfí tenia una gran habilitat per adaptar cançons estrangeres. Jo he tingut d'alumne fa molts anys, amb un senyor que es deia Xavier. Si el nostre equip perd la lliga, gran pessimisme local. Si la selecció no guanya, tothom trist, també s'ho val. Els diaris buscant les causes, sempre grans trasfons de dol. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció i recordin que poden seguir l'actualitat a través de les xarxes socials, Facebook i Twitter, la pàgina terrassadigital.cat o la ràdio municipal. Que vagi bé, bon cap de setmana. Adéu-siau.